El gest de brindar evoca nombroses emocions, agraïment, desig, nostàlgia, homenatge o celebració. Una desena d'actors i actrius les van traslladar a l'escenari després d'haver treballat durant 10 dies el concepte per convertir-lo en l'eix d'una creació escènica contemporània. Els protagonistes són els participants d'un taller dirigit per la creadora tarragonina Judit Pujol. El que hem fet és una mena de classe per veure com es creen escenes, no? O com d'un material que aparentment no pots fer una escena o una imatge o una coreografia, com d'aquest material pots treure en suc i fer material escènic. La proposta Brindis és el resultat doncs d'un procés interactiu de creació, un laboratori en què els participants han explorat el món del vi, que ha inclòs fins i tot la visita a una bodega per observar el procés de verema i passos d'extracció. 10 dies d'interacció que poden definir futurs projectes o punts de trobada. Han sortit materials molt interessants i bé, potser sí que algú d'aquí el grup li ve de gust estirar alguna de les coses que ha sortit, o sí que ha passat que s'ha generat xarxa i s'ha conegut gent que d'una altra manera no es coneixia, i bueno, ja veurem què passarà amb aquests materials que han sortit i amb aquest grup. De moment, l'estrena de l'espectacle va exaurir entrades. Dalt de l'escenari, els artistes van poder brindar amb el públic per un fit que enguany ha retornat a la normalitat.